Em dic Antonio Gómez Pajuelo, soc biòleg i fa més de 40 anys que treballo en apicultura. Treballo per la meva compte assessorant a empreses del sector apícola, tant productors, grups importants de productors, cooperatives, associacions d'apicultors, com envasadors. Fent també assessorament en temes de control de malalties, de sanitat. Me vaig col·legiar amb la intenció d'aunar esforços per donar-li més sortida a la biologia. Jo vaig ser dels primers. Me vaig inscriure com autònom en la Seguretat Social i me van denegar la inscripció al principi perquè deien que no n'hi havia cap biòleg que estiguera col·legiat. I dic, bueno, si no n'hi ha cap biòleg, jo seré el primer. Jo he estat treballant per el Ministeri d'Agricultura 4 anys, crec. La meva formació personal valia per desenvolupar la feina, però aquesta feina no podia ser reconeguda per el Ministeri perquè tenien una llista tancada de titulacions i en aquesta llista tancada de titulacions no figurava la de biòleg. És un contrasentit. Moltes vegades entres en conflicte amb altres professions, no? Relacionades amb el món agrícola, per exemple, o relacionades amb el món dels veterinaris, sanitari, no? I el col·legi és una defensa del col·lectiu. Moltes vegades tens que participar com a pèrit en casos de litigi, en judicis, no? Si no tingueres darrere un col·legi que avalara que el teu informe està avalat i defensat per el col·lectiu de biòlegs, el teu informe no tindria la mateixa validesa davant del jutjat que se col·legi, evidentment, perquè a més el col·legi és un sac de rebre diferents ofertes de treball. Entonces és molt més fàcil trobar feina des del col·legi que fora del col·legi.